Bones a tots, anem a fer el tercer vídeo sobre equacions de segon grau. Si us estan agradant fins ara aquesta col·lecció de vídeos que estem fent, recordeu, doneu-li like, subscriviu-vos, que System Omega us ho agrairà. En aquest cas anem a veure una equació de segon grau que ja comencem aquí a barallar-nos amb les fraccions, haurem de veure denominadors comuns i anar molt en compte amb aquestes distributives que ens apareixeran per aquí amb aquests negatius. Sense més preàmbul, anem a resoldre-ho. Molt bé. El primer que ens crida l'atenció d'aquesta equació i que haurem de gestionar són aquests denominadors, aquestes fraccions que ens apareixen, en aquest cas, a banda i banda de l'igual. Aquí tenim diverses opcions. Optarem, en aquest cas, per fer denominador comú de tota l'equació, de les dues bandes alhora, perquè tinc dosos i tresos a les dues bandes. Per tant, el mínim comú múltiple entre 2 i 3 és fàcil, aquest 6, que posarem en els denominadors de totes les fraccions. Llavors anem a pams. La primera, del 2 que tenien al denominador per arribar al 6, he hagut de multiplicar per 3. Per tant, el numerador el multiplicaré també per 3. Sí? La clau està del 2 per arribar al 6, he multiplicat per 3. Per la següent, del 3 per arribar al 6, multiplicaré per 2. Per tant, el meu numerador, aquest x al quadrat més 2, quedarà multiplicat per 2. I fixeu-vos que quan multiplico els numeradors poso parèntesi perquè hauré de fer una distributiva aquí. Ho farem en el següent pas. Seguim amb la mateixa. El 2 multiplicat per 3, per tant, la x que tenia en el numerador apareix per 3 i en l'última fracció em quedarà aquest 3 sisens pel mateix motiu. Llavors ara, com que tinc el mateix denominador a totes les fraccions de les dues bandes de l'igual, puc simplificar-los. És a dir, els eliminaré. Això és, recordeu, perquè estic en una equació i tinc el mateix denominador a les dues bandes. Molt bé. Això ja ens ha quedat força més arreglat. Ara només queden els numeradors. I haurem d'anar molt en compte amb aquest negatiu davant del 2, que quan fem la distributiva haurem de tenir molt en compte a l'hora de fer les multiplicacions. Bé. A la banda dreta em quedarà 3x menys 3. Ara ja podem passar a fer les distributives. Quedarà 3 per x, 3x, més 3 per 3, 9. I ara aquí aquest negatiu que dèiem, el 2 per la x al quadrat i el 2 per el 2 amb el negatiu quedarà el menys 4. Fixeu-vos que aquí teníem el mateix signe tant a la x al quadrat com en el 2. Després de fer la distributiva s'ha de mantenir la relació de signes. Canviaran els dos negatius. És un bon indicador de que anem pel bon camí. Ara ja hem superat les trampes, els possibles entrebancs, queda ja passar tot a una banda i ja mirar a veure exactament quina equació de segon grau ens queda, si queda completa, si ens falta algun terme i decidir com continuar. Bé, passem tot a la banda esquerra en aquest cas i quedarà tot igualat a 0. I ara ja haurem d'agrupar els termes semblants, les x al quadrat amb les x al quadrat, les x amb les x i termes independents entre ells. Fixeu-vos aquí els termes de primer grau, aquest 3x menys 3x se me'n van. Si sumo tots els termes independents, quedarà 8 i igual a 0. Molt bé, fixeu-vos, tenim una equació de segon grau, però incompleta. Ens falta el terme lineal, el terme de x sola. Per tant, aquí podré aïllar la x al quadrat, si passem el 8 restant i després el menys 2 dividint, em quedarà que la x quadrat és igual a 4. Recordeu, això és la x al quadrat. La solució de la meva equació és una x, per tant hauré de fer aquí l'arrel quadrada i molt de compte. Això ho hem de posar explícitament aquest més menys, perquè té dues solucions. Quan faig una arrel quadrada pot ser que el número original sigui positiu o negatiu, perquè en elevar-lo al quadrat el signe desapareix. Per tant, ja tenim les dues solucions de l'equació, que serà la primera, per exemple, més 2, i la segona, amb el signe negatiu, el menys 2. Molt bé, hem vist com resolem aquesta equació. Coses en les que ens hem de fixar, coses importants. Primer de tot, aquests denominadors. Faig denominador comú a les dues bandes de l'equació. Com que tinc el mateix i una equació és una relació d'equivalència, puc simplificar-los, puc eliminar-los, se me'n van. Molt de compte quan fem això. Aquest negatiu m'afectarà els dos termes d'aquest numerador, de manera que em quedarà aquest menys 2x al quadrat i el menys 4. Típic error aquí, aquest negatiu. Un cop hem superat això ja està, les trampes les hem superat. Ara fa baixada. Agrupo termes i m'hi fixo que aquest terme lineal de primer grau de la x se m'elimina, 3x amb 3x, de manera que em queda una equació de segon grau incompleta. Només tinc la x al quadrat. Per tant, aïllem, fem l'arrel quadrada i molt de compte aquí. L'arrel quadrada sempre posarem el més i el menys. És una arrel exacta i la solució és més i menys 2. Dues solucions, equació de segon grau.
fins aquí, ja està. Tot solucionat. I recordeu, siempre hipotenusas, nunca catetos.